falsedad bien ensayada, estudiado, simulado, perdó. No m'estranya que li declararen dos pressupostos il·legals. Per molt que denunciï algú a algú, la il·legalitat del pressupost la declara el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, no qui denuncia. Només faltava que ara qui fiqui la denúncia la donen per bona. És un jutge que ha de dir si és de veres i que no. I a més, no va poder aprovar ni amb majoria absoluta el del 2015. Així que guisonetes no m'ho donen. Però sí que vaig explicar a la gent alguna de les coses que vostès presenten en les esmenes al pressupost. Esmenes és quan un partit presenta coses perquè se canvien en el pressupost. El Partit Popular, per exemple, en el seu pressupost últim li dona 50.000 euros al SEIC Alfons el Vell. I sap què vol que li doni este govern d'ara? 5.000 euros. I jo li dic, haver-li-los donat a vostè? L'any passat és 5.000 euros? Li va donar els 50.000, ara que nosaltres li donem els 5.000? Poc incoherent. Li dic una altra. En senyalètica, 45.000. I ara ens demana este govern que posem 1.000 euros. 1.000 euros en senyalètica. La senyalètica és el que se fica en les curses, en les activitats dels xiquets, quan posen les valles. Això és per 1.000 euros, per tot l'any. Però, a més, en protecció del medi ambient, que vostè va així fent declaracions públiques dient presentem propostes per a protecció del medi ambient, 0 euros demanen vostès en el pressupost. 0, directament. I en banda, altres coses divertidíssimes. Tenint en compte que vostès, sols en una factura d'un advocat es van gastar $500.000 d'euros, sap què li demanen a aquest govern que posa per a serveis jurídics? 0 euros, també demanen. $500.000 se van gastar en una factura. Però te'n vaig a dir una altra encara, que la porti així. Demanen en comunicació també, en aquest cas, que lleven la partida de comunicació 5 milions d'euros, 4 milions d'euros d'IPG comptabilitzats s'han gastat en empreses de comunicació i 709.000 a banda. Cínics, cínics, cares dures, que és el que són, un cara dura. I encara hi diguem... I un cara dura, que encara hi diguem que el superàvit dels 15... Señora alcaldesa, pido claro y respeto a mi grupo municipal. Estamos llegando a un cínic i un cara dura, que encara està dient... Señora alcaldesa, ponga orden, por favor. I encara està dient que els 15 milions d'euros de superàvit són seus. Seus de què? Seus de què? El refinançament del deute bancari i el pagament que s'ha fet. No van saber fer res. 4 anys per baixar els preus dels pàrquings no ho van fer. 4 anys per refinançar el deute bancari no el van fer. 4 anys ahir governant, 2 pressupostos il·legals, un prorrogat i un sense haver-lo aprovat en majoria absoluta.